Bé, bon dia, gràcies a tots per ser aquí. Jo sóc net d'en Emili Darder i, vamos, aquí es va perpetrar, no va ser un afusellament, però sobretot va ser un assassinat. O sigui, hem de dir les paraules com són. Els judicis de guerra, judicis militars, s'utilitzaven una mica com per contra civils. Com ha dit molt bé el senyor Qués, han dit Jaume, tots aquests judicis militars eren armes per matar republicans. O sigui, els rebels deien que ells eren els que podien jutjar, els golpistes, podien jutjar en aquelles persones que havien estat fidels a la Constitució. Bé, un desbarat jurídic tan gran és impossible d'entendre ni se pot comprendre, a no ser que siguis un fanàtic feixista. Els crims que se varen perpetrar aquí a Mallorca estan molt ben descrits per Bernanos i el fiscal Jackson dels crímens de Nuremberg diu clarament que són delictes de lesa humanitat, o sigui, formen part d'un genocidi. Un genocidi que va ser perpetrat pels feixistes que volien inclús eliminar de soc arrel. Hi ha un discurs del conde Rossi a Solla que diu han d'eliminar en aquests republicans i en els seus fills i tota la resta de la família. Tots aquests elements fan que això quedi totalment emmarcat en el que és un genocidi. Un genocidi vol dir que mentre no en aquestes víctimes republicanes no se'ls reconegui, s'està perpetrant ara mateix. O sigui, ara mateix s'està fusellant en Qués, en Mateu, en Emili Darder i en Jaume. S'està perpetrant ara. O sigui, són delictes que no prescriuen mai. O sigui, nosaltres aquí estem ajudant a que aquests delictes de genocidi s'acabin ja. O sigui, aquests governs feixistes que han tingut encara avui no han reconegut en aquestes víctimes. Víctimes que ho varen ser per lluitar per lo social, lluitar per l'educació, lluitar per la cultura, lluitar per la sanitat. O sigui, aquestes idees d'aquests quatre assassinats avui en dia continua vigents. Ells els varen assassinar, però nosaltres els trobam actualment, avui, absolutament vius. Estan vius per tot nosaltres. Jo estic molt agraït, vamos, estic molt content de formar part, com Jaume, en Qués, en Mateu, de formar part d'aquesta llavor que volien eliminar i que, per sort, estem aquí en recolzat de tot vosaltres. O sigui que visca la república i abans aquests putes feixistes assassins.